El convidat de l'entrevista d'aquest mes és un músic, pianista, un compositor que ha creat algunes de les melodies més conegudes del teatre musical català. La seva activitat musical passa per la composició, l'orquestració, la docència, la interpretació pianística. Té més de 30 discos al mercat, de temes seus, de versions, de teatre musical. Un home que toca totes les tecles. Estem parlant d'Albert Guinovar, al qual li agraïm molt que ens ha obert les portes del seu estudi per fer aquesta entrevista. Moltes gràcies, primer de tot. Encantat, gràcies a vosaltres per pensar-hi. És un plaer tenir un dels grans compositors de Catalunya i a més del teatre musical. Gràcies. Fem una mica un viatge en el temps. Albert Guinovar comença estudiant al Conservatori Superior de Música de Barcelona i ara és professor de l'ESMUC. Ha canviat molt la docència de quan estudiaves música a com l'esteu ensenyant vosaltres? Home, sí. A veure, a la meva època, jo soc del 62, doncs els que ens volíem dedicar a la música, que ja era un trasbals, diguem-ne, perquè no era molt normal dir, doncs jo vull ser músic, però vull dir que els que vivíem amb passió i amb vocació, normalment, sempre quan acabàvem la carrera dèiem, bueno, i tu on vas? O sigui, perquè sempre ampliàvem estudis. Aquí ens havíem quedat aïllats per la dictadura, culturalment, i llavors el nivell musical no estava comparable a altres llocs. Llavors doncs, hi havia molta gent que s'anava als Estats Units, altres a Alemanya, i jo me'n vaig anar a Londres a estudiar amb la Maria Curcio, que és una gran pedagoga del piano, però vaig estudiar piano. I llavors, esclar, tota aquesta generació que hem estat a fora, diguem, esclar, ara estem donant classes aquí, jo crec que hem equiparat el nivell, perquè, esclar, som gent amb formació a fora. I deies que vas anar a estudiar a Londres, si és una mica la següent pregunta que l'ha respost, perquè hi havia parts d'aquest ensenyament que no es donaven a casa nostra per la situació del país, i vas anar a parar a una de les ciutats importants del teatre musical. En aquells moments, com a estudiant, vas tenir algun contacte, vas anar a veure algun espectacle o estaves absolutament concentrat amb els estudis? Bé, jo estava concentrat amb el piano, bàsicament, que era el que jo estava estudiant allà. Prèviament havia fet un viatge amb els meus pares, però d'adolescent a Londres vaig veure el Jesucristo Superstar, i després sí que vaig veure el 42nd Street, per casualitat, perquè vam anar amb uns amics, però no tenia jo, vaja, no tenia cap pensament no és que jo fos un aficionat al teatre musical. Eres el pianista de la Victòria dels Àngels, un nom majúscul també a casa nostra a Catalunya, no? Sí, com que sempre he combinat, vaja, els dos vessants, el de pianista i el de compositor, doncs sí, vull dir que, clar, hi ha molta gent que inclús no pensaven que fos la mateixa persona, no? El que estava allà tocant Schubert i després feia una peça de teatre musical. Vull dir que jo he combinat els dos vessants i sí, amb la Victòria dels Àngels, així és com la Maria Curcio va ser, diguem-ne, la persona que em va ensenyar tot el que jo crec que sé sobre música, la Victòria m'ha ensenyat tot el que sé sobre d'estar en un escenari, no? O sigui, era un mestratge continu. A més, jo vaig agafar, diguem-ne, els últims anys, doncs, que ella ja no tenia aquella plenitud vocal i que, per tant, suplia allò amb una musicalitat i amb una comunicació. O sigui, el sentit de la comunicació de la Victòria era impressionant. O sigui, que a vegades, doncs deies, bueno, doncs clar, potser ja no és el virtuosisme que podia tenir, però amb una cançó o res que tenia un àmbit així, creava tanta música i tanta màgia que valia la pena només per aquella cançó. I d'això se n'era conscient ja en aquell moment o n'has sigut conscient més tard, de que allò era una masterclass cada cop que estaves amb ella, no? No, jo era molt conscient perquè, clar, jo ja tenia, vull dir que jo havia fet moltes coses amb música, havia acompanyat altres cantants, cambra, vull dir que, i a més, esclar, jo l'admirava ja abans de conèixer-la. O sigui, coneixia la seva Mimi, vull dir, tota la Butterfly, tots els testimonis discogràfics, inclús l'havia anat a sentir, i clar, quan em van demanar a veure si volia fer la prova d'acompanyar-la i li vaig agradar, doncs clar, per mi va ser un regal del cel, i vam fer més de, està documentat, però més de 100 segur, no sé si 120 o concerts o així. Que es diu molt aviat, això, i més avui en dia. I per tot el món, vull dir que vaig tenir també la sort de trepitjar escenaris importantíssims amb ella, no? Sí que una cosa que crec que és molt palpable al llarg de la carrera de l'Albert Guinovar és que crec que és una figura que uneix mons.
És a dir, que hi ha una part que el coneix com el compositor de teatre musical, però hi ha una altra part que el coneix com un pianista clàssic, com un orquestrador, com dos mons, aparentment, que potser no es troben, però que d'alguna manera s'ajunten amb la teva figura. Això crec que ho ha fet també altres persones que són grans, com per exemple Leonard Bernstein, no? És una persona que tothom el vol, el món clàssic, el món modern, el món dels directors, no? Sí. Crec que el Bergui Novara a casa nostra compleix aquest paper. No sé si t'hi veus una mica amb això. Sí, a veure, modèstia a part, diguem, però a més m'agrada molt que facis èmfasi en això, perquè jo precisament he fugit bastant sempre de l'especialització, perquè crec que és una mica el que mata les coses, no? La música, jo crec que la música és música, i llavors, per un músic. Sí. I llavors a mi fer música m'agrada, sigui per teatre musical, sigui per un ballet, sigui per fer un anunci, una banda sonora, o per tocar en una sala de concerts. I aquesta especialització que hi ha, doncs, és que els que fan música antiga només fan música antiga, els que fan contemporània, els que fan ara, per exemple, ara em trobo jo, últimament, doncs, bandes sonores o teatre musical, fan només això, i només es coneixen aquest estil, i no escolten res. Jo trobo que per fer teatre musical, vull dir, has de conèixer tot el teatre musical, però has de conèixer òpera, has d'haver sentit i música simfònica, vull dir que, saps, banda sonora es passa el mateix. Des que està tot molt reglat i s'estudia a les universitats, perd espontaneïtat i personalitat, no? Perquè tot està com ja saps el que funciona, i per això jo penso que aquesta especialització que jo sempre he defensat, anar en contra, diguem, de l'especialització, ja en el món clàssic, o sigui, quan deien, és que jo m'especialitzaré en música espanyola, deia algú, no? Jo em trobava que, a veure, per tocar bé Granados i Albéniz, has de conèixer bé Beethoven, Chopin i Schumann, vull dir que no pots tancar-te en una cosa petita. I crec que tot aquest alimentar-se de totes les disciplines musicals i de tots els grans autors de totes les èpoques enriqueix, no? la part, el coneixement de cadascú i, per tant, la personalitat que sortirà. Sí, una mica per això posava aquest exemple d'un gran mestre, crec que és el Leonard Bernstein, que és mestre de tothom. Clar, perquè a més, a veure, Bernstein per molts és un dels grans directors que ha existit, però és que, esclar, ha fet segurament el millor musical que existeix, que és West Side Story, i després té, per exemple, té 3 simfonies fantàstiques i té música de concert fantàstica, la missa, que és una cosa estranya però que és sensacional, no? O sigui que m'agrada molt, diguem-ne, doncs, que pugui estar com una mica en un racó al costat d'ell, no? A veure, l'interessant d'un qualsevol creador és tenir una personalitat, no? Tenir una cosa que et distingeixi, no artificiosament, vull dir que no has de dir a veure què puc fer per ser original, no, precisament has de ser autèntic i fer amb el que creus, però com més coneixements tinguis, doncs també la teva autenticitat creixerà, no? Per tant, estaves adquirint aquests coneixements cap a l'any 87 i de cop i volta surt un anunci de com va ser això, de dir, es necessita un compositor per fer un espectacle de teatre musical. Bueno, no va ser així. Jo, de fet, tenia les meves velaitats, o sigui que la meva carrera era de pianista i estava enfocada cap aquí, no perquè no m'agradés compondre, perquè jo ho feia, però no m'agradava, diguem-ne, la música acadèmica, no? Que encara veu bastant d'això, però sobretot en aquells anys era molt d'experimentació, una música molt d'investigació, i a mi la música jo la visc visceralment, la visc diferent, no m'agrada massa tot el que és el pensament, no? I llavors, clar, que no m'interessava aquest estil de compondre, però bueno, jo anava a fer les meves coses també i les ensenyava als amics, i un d'aquests amics una amiga era la Isabel Soriano, una amiga meva al conservatori, doncs, que a final de cursos jo l'acompanyava i que havia muntat òperes i això, al conservatori. I llavors ella havia estat en el cor del Mikado. I llavors em va dir, escolta, tu saps que ara faran, després del Mikado de Golldegom, volen fer un musical autòcton, vull dir, tot autòcton, amb gent tot d'aquí, però no saben a quin compositor demanar-li, i han fet com unes trucades uns quants compositors, és a dir, que fan com unes proves, però no un concurs obert, sinó que com tancat, no? Diu, però si tu, com que ella coneixia que a mi m'agrada fer aquesta música melòdica i agradable, diu, si vols els dic que facis tu la prova. I jo vaig dir, home, per mi seria fantàstic. Em van donar 2 lletres, una cançó i un cor, que era la cançó d'Osman, i el cor era l'Aigua per Pietat, que en aquella època es deia Aigua, Pa, Pietat. Però, clar, semblava que es deixessin la lletra de per, i al final vam canviar Aigua per Pietat, no? I la cançó d'Osman, vaig fer una cançó d'Osman que no és la que es canta ara, vull dir que va ser una altra cançó d'Osman que després la vaig canviar, però bueno, jo vaig fer aquesta prova, esclar, en aquella època no hi havia ordinadors, vull dir que es va gravar amb un Revox,
i amb els cantants del Mikado, jo tocant el piano, i jo res, me'n vaig tornar, això eren unes vacances de Nadal, me'n vaig tornar a Londres, que aquell any jo ja havia decidit quedar-me allà, no? I llavors, quina va ser la sorpresa quan em van comunicar que m'havien triat a mi, no? Que amb 25 anys, sense cap currículum musical, sí, però vull dir, no cap currículum de compositor, ni menys en el món del teatre, per tant va ser un risc per part d'ell, jo crec, molt gran, perquè havia fet coses sempre molt petites i de piano, no? I de cop i volta, doncs, esclar, em proposen fer un musical de 2 hores i mitja. Llavors és quan t'he dit abans, doncs, que esclar, aquella setmana vaig començar a veure, havia vist alguna, em sonava el que era un musical, però vaja, no... I llavors aquella setmana vaig veure, esclar, recordo Into the Woods, que era l'estrena a Londres de l'època, El Fantasma, Els Miserables, no sé, tot el que hi havia en aquella temporada, no? Germans de sang, vull dir que va ser tot, veure moltes coses diferents, veure molt d'això, em va enamorar molt el gènere. Bueno, jo no sé si parlar de gènere, o diguem-ne el teatre musical, perquè esclar, entre Sondheim i Lloyd Webber o Germans de sang no té res a veure una cosa amb l'altra, no? Però el que era la música aplicada al teatre, allò em va agradar molt, em va interessar molt. Arribes, t'empapes del teatre musical que hi havia en aquells moments, tots els teus referents que ja tenies, i com va ser el procés de creació de dir, va, comencem a posar-nos-hi a fer el Maricel? Bé, a veure, l'equip ja estava format i estava treballant-hi. O sigui, quan jo vaig entrar, és una cosa que de fet no s'hauria d'haver fet així, suposo, però bueno, va funcionar força bé, que és que l'escaleta, diguem-ne, de l'obra ja estava feta, més o menys, vull dir que després van haver-hi petits canvis, però que hi havia una estructura que ja més o menys estava clara i algunes lletres que ja estaven fetes fins i tot del bru de sala. I llavors, doncs, clar, bueno, moltes reunions, això sí, recordo moltes reunions amb de Goll de Gom, doncs, perquè jo, per empapar-me una mica de la idea que ells tenien del que volien expressar i inclús del muntatge, vull dir que hi havia idees del muntatge que ja estaven clares abans de fer la música. I bueno, vull dir, doncs llavors anava fent cançons i els anava presentant amb ells. Clar, jo no tenia... Bueno, avui en dia encara sóc un desastre tecnològicament, però vull dir que en aquella època, esclar, doncs jo els hi tocava amb un piano, a veure què us sembla. Jo tampoc no canto, vull dir que llavors, clar, sempre ho he fet difícil, diguem-ne, perquè em puguin entendre, no? Però sí, llavors aquest era el procés. I en aquella època no teníem tantes urgències com ara, saps? Es va fer amb bastant més temps. Alguns actors es anaven com incorporant, mica en mica, o sigui, no teníem la companyia... Per les necessitats que anava portant el propi muntatge, no? Sí, anàvem buscant, no? Anàvem buscant. Per exemple, la Bunyolons es va incorporar una mica al final, el Said també, però en canvi, per exemple, la Soriano o el Pep Crudo, així, ja eren com personatges que ja estaven definits, el Hassen també, el Joan Crosses, i llavors, clar, jo ja anava component sabent qui em cantaria les coses, no? Per exemple, el Joan Crosses el vam conèixer perquè cantant blues, i esclar, per això vaig fer la cançó de Hassen, comença amb un blues, encara que després deriva en una altra cosa, no? I vull dir que era, per ell, la Isabel Soriano la coneixia a la perfecció perquè havia tocat molts cops amb ella, per tant ja li vaig fer, diguem-ne, com a mida, perquè és Lluís. Vestit a mida, no? Perquè és Lluís, exacte. I així és mica en mica, i després hi havia unes cançons que em quedaven millor que unes altres, les refeia, per exemple, el Perquè ha plorat, l'Àngels Guanyol ens fa molta gràcia perquè ella se'n recorda d'una primera tentativa i quan m'ho canta m'ho fa com perquè em passi vergonya, perquè fa riure una mica. Després l'Himne dels Pirates és una cançó que vaig anar fent i fent fins que vam donar per acabada perquè no m'acabava d'agradar mai. I bueno, i així, diguem-ne, amb aquest procés, no? Diguem-ne, i és allò que treballant s'acaba aconseguint allò que vols, no? Perquè has dit 2 temes que són 2 dels top 10 del Maricel i del teatre musical, que és el Perquè he plorat i el final d'acte de les veles s'inflaran, l'Himne dels Pirates. Sí, veus, de Goll de Gom també tenia molt clar que havia d'haver-hi, no sé com es diu això ara en anglès, però té un nom, no? Que havien d'haver-hi com els hits. I a més, a on estaria bé que es col·loquessin. I on era com a balada, el Perquè he plorat, està una mica com cap al final del primer acte, i per acabar el primer acte, doncs, un himne, que era l'Himne dels Pirates. Llavors, clar, diguem-ne que tot això, que es va gravar un single, amb les 2 cares, doncs eren els temes principals. Llavors, esclar, em vaig aplicar una mica més en aquests, no? Quan parlàvem amb l'entrevista, tant amb la Carme Cuesta com amb l'Àngels Guanyolons, deien que durant els assajos el Maricel es respirava com una cosa de dir això està a punt de petar, això petarà i petarà molt fort. No sé si tu també ho recordes o els teus assajos eren més amagats darrere el piano, no? Sí, jo vaig viure força els assajos comparats amb altres
amb altres muntatges teatrals perquè també estava molt més lliure de temps, no? I els vaig viure molt i això. Ara, jo t'haig de dir que la meva sensació era més aviat al revés. O sigui, jo veia això i pensava, ens pagarem una castanya, perquè jo no veia que allò anés bé. Però recordaré sempre que en una de les últimes funcions o assajos generals o prèvies, bueno, prèvies no se'n feien, però vull dir que igual un assaig general, el Pep Cruz em va dir, tu no saps què hem fet. Diu, això pensa que serà un... Ja hem fet un clàssic del teatre, o sigui, no sé amb quines paraules ho va dir, però llavors, esclar, jo el Pep Cruz, que l'admirava com a actor i era el reverenciari i tal, que digués això, primer em va agradar molt i després em va intranquil·litzar una mica, perquè vaig pensar, jo crec que no, però ja ens ho trobarem. I llavors, esclar, va tenir un èxit ja des del dia de l'estrena tan gran que llavors vaig reconèixer que jo no en tenia ni idea, saps? Perquè jo pensava que allò no estava bé i resulta que estava molt bé, no? I quan sou conscients, l'equip del Maricel, de dir això que hem fet és un... Aquestes mateixes paraules del Pep Cruz, quan es manifesten a la realitat? La repercussió va ser com molt immediata. Això també t'haig de dir que no em va representar molta feina, eh? Vull dir que va ser com un èxit que no va portar més coses. O sigui, jo, des d'aquí, a part dels meus treballs com a pianista, que els concerts sempre he anat fent, fins al Flor de Nit no vaig tenir res. I van passar 4 anys. Vull dir que a vegades un gran èxit tampoc és que... Bueno, el país és el que tenim, no? I esclar, no es poden fer produccions cada any així importants. Però bueno, jo el que sí que puc dir és que o sigui, la meva reacció crec que va ser encertada en el sentit de que vaig creure que era una mica injust que una persona que estava tan poc preparada per fer això tingués aquest èxit, no? O sigui, precisament jo no m'ho vaig creure gens. Vaig pensar que això podia ser una casualitat, perquè a veure, la meva formació era de pianista. És veritat que ja tenia tots els estudis d'harmonia, tots els del conservatori, però la meva carrera era pianista, i llavors jo vaig pensar, a veure, no pot ser. I llavors vaig començar a estudiar molt, molt a nivell, diguem-ne, de composició, d'anàlisi, d'orquestració. Clar, jo el Maricel era la primera cosa que orquestrava. I per això vull dir, i llavors en el Flor de Nit, aquests 4 anys sí que van ser intensos d'estudi, i per això el Flor de Nit jo em vaig sentir més orgullós de l'èxit o del relatiu èxit que va tenir, no? Es van editar les partitures. Això, que avui en dia quasi bé és una cosa surrealista, perquè la gent s'ho baixa o el que sigui, però segurament això també ha ajudat a que aquestes obres hagin perdurat i estiguin a totes les biblioteques, escoles de teatre, i que això es puguin fer aquests temes, no? Perquè aquest material és accessible a la gent, no? Estic d'acord, o sigui, jo precisament defenso que es puguin editar les partitures, perquè jo crec que tant el Flor de Nit com el Maricel, que estan editades, va ser una manera també de perpetuar el musical, no? Seguríssim. Perquè van passar uns anys, esclar, ningú tenia previst que allò es tornés a muntar, encara que després es feien més produccions. I en canvi, doncs, el document, diguem-ne, que la gent podia aprendre a su casa, no?, i tocar-ho al piano, ha fet, diguem-ne, que es perpetuï més i, per tant, que es converteixi en un clàssic. Quan, en canvi, una partitura agrada molt, però no hi ha manera d'accedir-hi, només la pots treure d'oïda, no és el mateix, no? O sigui que jo crec que amb aquests dos vam fer molt bé. I això va ser gràcies també a l'editorial Boaló, que va tenir l'interès de fer-ho. I ens anem, com has dit tu, al Flor de Nit. Com va ser? És a dir, et van trucar directament? Va haver-hi un altre càsting de compositors, perquè ja havies treballat amb aquell equip? Mira, potser semblarà estrany, no?, després de l'èxit del Maricel, però van tornar a fer unes proves, uns compositors, i a mi em van demanar si volia fer-la. O sigui, no em van trucar i em van dir, escolta, volem que facis... I jo sé que hi ha gent que va dir que no, i jo vaig dir que sí, jo vaig fer la prova, no tenia res a perdre. I llavors vam fer també, recordo, el Lockout matrimonial i la cançó Flor de Nit. O sigui, per veure una mica el que era la cançó de musical, que el Botjo tenia unes indicacions de que volien que fos una mica... Després no té res a veure, però una mica la idea que fos un musical, però tirant com a Granados. Com a alguna cançó Granados, no sé si volia dir les Tonadilles o volia dir l'Elegia Eterna, però una mica així com que tingués una flaire una mica com de música nacionalista espanyola, no? I després, per l'altra banda, esclar, un couplet. I el couplet, perquè, esclar, tenia el Flor de Nit aquest doble vessant, no? És una mica com un musical dintre d'un altre. I la música de gènere. I llavors, doncs, mira, vaig fer les dues, que aquestes sí que són les que van quedar, i em van tornar a triar a mi.
Jo també entenc que, a veure, ells, després d'haver fet el Maricel, que és una música així com, diguem-ne, pseudo-simfònica i èpica, amb algun bons líric, potser no em veien capacitat de fer després un pas doble o un tango, no? I mira, vaig passar la prova. Del Maricel, que és segurament el musical català més recordat pel gran públic, sí que és cert, i jo l'he escrit i batejat així, que el Flor de nit per mi és el musical de culte català, perquè crec que és un dels... Per mi és el top 10 que ha fet el de Goll de Gom, amb tots els aspectes, a nivell escènic, musical... Això, malgrat Flor de nit va estar a punt d'arruïnar la companyia, perquè mai va arribar a sortir del Victòria, que també és una reflexió a pensar del país, de dir, ostres, quan fem alguna cosa així i que això arruïna els seus propis creadors, sap greu, no?, aquestes coses. Sí. Però, diguem-ne, el fet de Flor de nit a nivell musical hi havia això, no?, era més ambiciós, més complexa, potser pel fet això que hi havia la música del paral·lel, que ja és una música molt concreta, no?, dels couplets dels anys 20, la música del gènere, a més també hi havia diferents classes socials, no?, que amb les festes de l'aristocràcia, tot això està molt, molt ben reflectit amb la música, és a dir, que hi ha un treball majúscul i que és molt palpable i evident, no? Bueno, moltes gràcies. Sí, home, vam fer molta consciència, vam treballar molt, també moltes reunions. Clar, a més vam tenir la sort de comptar amb Vázquez Montalbán per fer el text, que trobo que l'argument és preciós, no? Reflecteix molt la Barcelona d'aquella època, la Catalunya d'aquella època. També van dir això, que era un dels problemes, que era tot massa localista. O sigui, van dir, no, això a Madrid no ens interessa, saps? Perquè parlava molt d'aquí. Però, bueno, jo crec que és fantàstic. Sí, però amb tot el que està passant socialment avui, crec que està molt bé reivindicar-ho. És important, i a més, per exemple, l'any 92, esclar, era l'any de les Olimpiades, per tant, hi havia com tota una sensació de renovació de coses, i jo trobo que van lligar-ho molt també amb l'enderrocament del teatre, on troben la Flor de nit, etc. Vull dir que tenia molt de sentit. És veritat que potser tenia una ambició molt maximalista, no? O sigui, volia abarcar-ho tot, explicar-ho tot, molts gèneres musicals diferents. O sigui, tot era molt ambiciós i molt agosarat, i a més era com políticament arriscat, o sigui, hi havia una implicació política, esclar, haver-hi Vázquez Montalbán doncs era indestriable, no? Però precisament per això jo crec que potser ha quedat en el record de molts que els hi va agradar doncs com un musical de culte, vaja. I vaja, jo estic molt content. És veritat que potser ara si es tornés a muntar ho faríem diferent, perquè potser hi havia un excés també de personatges, era molt llarg, vull dir que després hi havia un punt potser una mica massa pedagògic també, que el Vázquez amb les lletres, però vaja, jo trobo que està molt bé que es vulguin fer coses, que es facin coses arriscades i que siguin diferents, no? A més a més... També, és que, perdona, és que amb això de la música i la lletra, bueno, vam tenir problemes, perquè el Manolo era poeta, també, vull dir que té llibres de poesia, però vers lliure. Llavors, esclar, a l'hora de fer lletres per cançons era molt problemàtic, perquè jo deia, però és que esclar, no puc repetir res, o sigui, la cançó Flor de nit té 3 estructures, però perquè no sabia, diguem-ne, reproduir-les, no? I, clar, que jo crec que a la llarga va ser molt millor, perquè era tan rica la lletra, però tan poc mètricament tan estructurada que, esclar, a vegades el Botjó em deia, perquè jo li deia, escolta, és que aquí estaria bé repetir aquest tema perquè és el mateix personatge, no sé què, i llavors el Botjó al final em deia, escolta, fes una música nova, perquè no ens en sortirem que el Manolo, diguem-ne, quadri aquesta lletra. Llavors, un dels defectes que deien que tenia l'espectacle és que tu no memoritzaves cap cançó, perquè realment es repetia poc la música, era com un abús de musicalitat nova, no? Cada cançó era diferent. Jo, en la mida del que vaig poder, sobretot els instrumentals, doncs sí que treballava el leitmotiv, no? Igual que el Maricel, però el Maricel vaig poder jugar molt més, perquè el Bro de Sala en aquest aspecte era molt més, mètricament, doncs molt més organitzat. I al final, doncs, el Flor de nit va quedar així, i moltes lletres també, doncs, que el Botjó va ficar mà i les va arreglar, no? Aquí també ja tenies els actors? Sí, més o menys sí. Potser quedava algú... Per exemple, crec que l'Hortènsia Brusi va ser de les últimes, perquè no es trobava algú que... Però en general sí, per exemple, la Soriano, després del grumet del Maricel ja sabíem que faria la Mimí. Flor de nit,
va ballar una mica, per això hi havia dues Flodanits també, que era la Carme Cuesta i la Montse, que per cert els músics anaven una mica de bòlit perquè fèiem tons diferents quan era la Montse o la Carme, vull dir que no era allò, no era sempre el mateix i canvia el cantant. Sí, però vull dir que més o menys teníem els actors, el Pep Cruz també pel Tonet, i sí, o sigui que jo sempre he tingut, bueno, almenys en aquests dos, molt en el cap la sort d'això, no? Vull dir, a més amb grans actors que vam poder cantar o grans cantants. I a més, ara en perspectiva, és un espectacle que això, no sé si se n'ha fet gaires més a Catalunya o no se n'ha fet cap més, que hagi tingut un concert que es va fer, Teatral Net, que va fer un concert, i a més una versió off cabaret fa 4 dies a l'Almeria Teatre. Això també ha de dir alguna cosa, crec. Sí, per això que tu dius que potser pel gran públic no, però pel públic més amant dels musicals és com el referent, no? Llavors, doncs sí, Teatral Net va tenir aquesta ocurrència, que és després on ha desembocat amb la nit de musicals que es fa al Grec, no? Però la primera idea va ser fer un aniversari, que em sembla que era el 13è aniversari de la pàgina web. Jo sóc molt amic de l'Albert Miret, que és el responsable i director, i llavors ell va tenir aquesta idea. I va ser molt bonic, trobo, perquè era molt com a l'americana, no? D'implicar tota la gent més o menys tota la professió del moment, o sigui que es anaven repartint els papers i també gràcies al Xavi Torres, que va posar tota l'energia per muntar l'orquestra. Bueno, vaig orquestrar-ho jo només per aquest concert, perquè, esclar, allò era una orquestra, mentre que l'altre era un ensemble, vull dir que vaig orquestrar, però el Xavi va fer tota la direcció, el David Pintor també, vull dir que es va implicar molta gent i va ser, la veritat, va ser molt emocionant, no? I el fet de després que el mateix Xavi Torres feia la direcció musical del cabaret, Flor de nit al cabaret, com a compositor, quan ho veus i dius, ostres, això realment dona de sí, no? Sí, a més, a veure, és aquesta cosa que també... Jo he vist alguns espectacles que fan a Anglaterra o als Estats Units, que fan aquestes reduccions al mínim, que a vegades fins i tot els mateixos actors són els que es toquen els instruments. He vist a Sunset Boulevard i Sweeney Todd, per exemple. Llavors, aquesta reducció, a veure, clar, jo no el vaig fer pensant així, jo el vaig fer pensant en gran i tal com la vaig pensar, no? Però, bueno, és una aposta, diguem-ne, que molt interessant i que trobo que, a més, era un exercici dificilíssim de fer, perquè una obra tan complexa, i reduir molt els actors i reduir l'instrumental, i que està bé, no? Sí, tant. I després del Flor de nit hi ha un mini espectacle que, com acostuma a passar en aquests mini espectacles, passen desapercebuts amb l'Isabel Soriano. Per la gent que li va passar totalment desapercebut amb un teatre que ja no existeix, que era l'Art en Brut, el Desconcerto. Què era? Doncs la Isabel Soriano va plantejar fer alguna cosa junts quan vam acabar el Maricel. Bueno, una cosa per ella. O sigui, allò que es diu One Woman Show, no? I ella, aprofitant totes les seves virtuts, que són moltes, és a dir, que feia d'actriu, feia de cantant, ballava, tocava la viola, perquè ella és instrumentista de viola, i, a més, va fer el text i l'argument. I llavors, esclar, més no es podia, ja no es pot demanar, no? I era una cosa molt particular, o sigui, quan diuen, és que, esclar, això estaria bé, abans m'han dit, això estaria bé que ho tornessin a fer, que dic, però és que només ho pot fer ella, o sigui, perquè no hi ha actrius de musical que cantin, que siguin bones i que toquin la viola. Bueno, clar, es pot fer alguna adaptació, però... I va ser una cosa molt curiosa, i vaig haver-ho de fer sabent que me n'anava a Austràlia a fer una gira d'un parell de mesos amb la Victòria dels Àngels. O sigui, va ser com, bueno, abans de marxar, perquè si marxo ja no tinc, clar, avui en dia sí que hi ha mails, però si jo marxava ja no podia enviar res més, llavors va ser com molt a correcuita, però va ser un espectacle divertidíssim i a la gent que va anar-hi, perquè és clar, era un lloc petit, li va agradar molt i, bueno, és que jo crec que elevava, diguem-ne, ja a la potència les possibilitats de la Isabel Soriano, no? Que estàs movent-te ja en un terreny a part, sense deixar tot el clàssic, piano, concert, però també en un terreny altament escènic i també fas òperes. Sí. Te'l planteges diferent el punt de partida de l'òpera a l'hora d'escriure la partitura d'una òpera o d'una obra de teatre musical? Bé, aquesta és una de les qüestions que a vegades diuen que el musical és l'òpera d'avui en dia o... A veure, jo crec que és teatre cantat, com deies, cantat de manera molt diferent. O sigui, el teatre, l'òpera, és clar, és en veu lírica per tota una sèrie
bueno, vull dir, de la tradició, vull dir que es cantava, a mesura que les orquestres del barroc anaven a les del romanticisme, es anaven fent més grans, els teatres romàntics són molt més grans també que les sales, diguem-ne, antigues, per tant la veu ha d'anar superant tots aquells escolls i, per tant, esclar, hi ha una projecció, hi ha tota aquesta veu lírica, etc. Que si no es canta d'aquesta manera la veu no arriba sense amplificació. I llavors, clar, diguem-ne que això ha portat també a un extrem, diguem-ne, que la música és el que domina, no? O sigui, moltes vegades la teatralitat, tot i que a les últimes dècades tot ha canviat una mica, amb l'òpera també, no? Però que l'important, diguem-ne, era l'obra musical, o sigui que l'argument fins i tot podia ser fluix, o sigui, hi ha arguments d'algunes òperes molt maques que l'argument és molt fluix, no? Per tant, la part teatral jo crec que és en el musical on agafa molta importància. O sigui, no es pot pensar, diguem-ne, que el musical no et expliqui res i que en canvi la música sigui molt bonica, no? Que a vegades passa i doncs és quan no acaba de funcionar la cosa, no? I esclar, el plantejament també és diferent, perquè normalment quan fas una òpera és un encàrrec, doncs, per exemple, la meva primera òpera era l'encàrrec de la Universitat de Caen, o la segona, l'Alba Eterna, era també una orquestra, i el Teatre Fortuny. Per tant, és una mica més com encàrrecs, diguem, que hi ha uns diners públics a darrere, per tant, no necessites, diguem-ne, que la inversió diguem-ne, que s'hagi de tornar amb entrades. Per tant, tu has de fer una cosa, pots fer una cosa que no sigui comercial, mentre sigui bona, no? També haig de dir que jo el meu llenguatge musical no canvia molt, no varia molt, o sigui, els que escolten les meves òperes veuen una mica també... Ara, esclar, per exemple, tu no fas cançons en una òpera. Vull dir, a vegades el vers és lliure, l'estructura pot ser un text de dalt a baix que no tingui cap estructuració, per tant, tot és a base de la música. I llavors jo faig sempre melodia, però esclar, més que amb estructura de cançons, doncs són melodies infinites, per entendre'ns, no? Ara jo sempre faig melodia, perquè per mi el cant és melodia, no? I també d'aquests llenguatges escènics també hi ha un ballet, no?, de Terra Baixa, el 1999. És a dir, que has tocat totes les tecles que poden haver-hi sobre un escenari. Sí, això va ser un encàrrec de l'Esbar de Sant Cugat, el Joan Serra, que volien fer el Terra Baixa. Esclar, per mi va ser fantàstic, perquè després d'haver fet el Maricel, un altre Guimerà, i a més molt interessant, perquè, esclar, de fet, jo era el dramaturg en aquell cas, no? O sigui, ja no hi havia de Goll de Gom, no hi havia Bru de Sala, sinó que jo, sobre el clàssic del Guimerà, havia d'explicar allò amb música. Després, clar, el coreògraf, a partir de la música, fa la coreografia. I per ser molt interessant, perquè, esclar, vaig haver de fer tota una estructuració de l'obra per fer música, no? I és una altra manera de música escènica, per tant, música narrativa, però sense cantar. I és una experiència també inoblidable. Sí. I també una tecla que ja no és pròpiament de l'escenari, però que sí que també has tocat, que són en la televisió, en la pantalla, sigui la petita o la gran, no? Els serials de TV3, no? Nissaga de Poder, Laberint, etc. Sí, El cor de la ciutat. El cor de la ciutat han tingut melodies de l'Albert Guinovart. Sí, jo vaig quedar molt content de la meva col·laboració amb aquestes sèries de TV3, perquè a més vaig com una mica imposar l'orquestra simfònica en les sintonies, no? No sé si després això s'ha agraït i s'ha fet un seguiment, jo crec que no, perquè... Però sí que són... Però són recordades. Exacte, això potser és un fet significatiu, però aquestes perduren també. Sí, és consum ràpid, però és veritat que, a veure, també, si les poses cada dia és només normal que la gent s'hi quedi, no? Però jo crec que jo soc molt defensor de que qualsevol música hi hagi músics de veritat, no? Tot això es pot fer avui en dia amb ordinadors i amb samplers, però jo trobo que, tot i que estigui enregistrat, la música que crea els músics s'ha de defensar perquè és d'una altra manera, vull dir, és molt més viva i és molt més emocionant, no? I llavors, doncs, esclar, jo no, vull dir que el pressupost no canviava, vull dir que jo em buscava els contactes, jo com a pianista coneixia totes les orquestres simfòniques, doncs, per exemple, el Laberint d'Ombres parlava amb els del Vallès, que com que passava a Sabadell, doncs fèiem un intercanvi que posava el seu nom i llavors gravaven, vull dir que no és que hi hagués un més pressupost llavors que ara, no? Simplement la voluntat de que fos així. Sí. I bé, jo tinc un molt bon record. També em va ampliar el públic, no? És veritat que el públic de televisió és difícil que després et vingui a veure si toques Chopin, Però, bueno, a veure, tot és anar fent mica en mica per anar-te donant a conèixer. Albert Guinovart va estar
va sent present, no? Sí. A la ment d'espectadors. Sí, bueno, i fins i tot ara encara a vegades en uns recitals de piano em demanen que de propina faci alguna cosa del Nissaga de Poder o, bueno, per suposat del Maricel, no? Has fet música per teatre, però per teatre no musical, és a dir, per teatre de text. Com te la planteges? És el mateix només que no ho ha de cantar un actor? És que, per tant, forma part de la dramatúrgia igual? Bé, jo ho faria més, el compararia més amb una banda sonora de cinema. Les meves col·laboracions, el 90% és amb Sergi Belbel. Vull dir, he fet també amb Toni Casares i amb Sergi Mateu, però bàsicament he fet moltes coses amb en Sergi Belbel i és que ens entenem, som amics a més, vull dir que ja ens entenem de seguida. O sigui, ell m'explica que és una persona tan entusiasta i tan apassionada del que fa, que quan t'explica l'obra que muntarà i que vol fer, i jo ja m'estic imaginant quina música necessita, no? I llavors, clar, a veure, la música de teatre normalment és principis i finals d'acte, perquè quan poses música entremig, quan és teatre parlat, ha de ser tan fluixa que ha de ser una cosa quasi que no se senti. Però en canvi sí que m'ha donat l'oportunitat de fer una música com molt de gènere també, o molt ètnic, bueno, molt que s'entengui de què va. Per exemple, si fas un Goldoni, doncs faig una música com mozartiana. Si feia el De Filippo, doncs feia una música molt napolitana, no? És probable que el fet d'escriure música escènica et pugui fer escriure coses que potser d'una altra manera no haguessis escrit mai. Ah, totalment d'acord. Jo que sé, per exemple, això mateix de primera plana, no? Música així com jazz primigeni dels anys 20. Clar, jo normalment això no ho fas. Ragtimes, diguem-ne, o pseudo-Gershwin o així. No ho fas perquè, esclar, avui en dia com a compositor tu intentes buscar el teu llenguatge. Però en canvi aquestes músiques de gènere és molt divertit de fer. O jo que sé, la música així italiana, que sempre he sigut un fanàtic jo, de tots els compositors italians i Nino Rota especialment, no? Tota aquesta música a mi m'agrada molt i per tant m'ha donat l'oportunitat al teatre i especialment al Sergi Belbel, i a més vull trencar una llança per directors com ell, que no n'hi ha molts, que defensen sempre que hi ha música de creació en els muntatges teatrals. Jo trobo que això és veritat que els pressupostos de vegades, si han de retallar alguna cosa, és el primer que retalla, no? Però haig de reivindicar aquests directors que exigeixen aquesta música. I d'aquí també arribem, ja avançant amb el temps, amb una superproducció que va ser el Musical de Barcelona, Gaudí. Sí. Una superproducció que es va fer al BTM, al Palau dels Esports remodelat. Sí. Allà sí que quan escoltes el CD es veu com un Guinovart que ha fet el que ha volgut, no?, a nivell musical. No sé si era així. Per tant, és una mica com la maduresa d'aquest compositor escènic, potser que es va avançant. No sé si m'equivoco o veus diferent, eh? Bueno, clar, jo he anat creixent també amb el... No? Vull dir, a mesura que anava fent més gran i anava fent més música, doncs vas creixent. I, a veure, jo cada projecte teatral, de teatre musical, l'afronto una mica com bastant únic, també pensant una mica quina música necessita, quina sonoritat necessita. I a veure, Gaudí, hem de pensar que realment l'argument de Gaudí a priori no és molt interessant. Vull dir que l'interessant de Gaudí és la seva obra i el seu pensament. Clar, no hi ha massa acció, perquè va tenir una vida com molt monàstica. Llavors, en canvi, la música sí que podia transmetre tot aquest món interior. I per tant, jo, quan, clar, no va tenir l'èxit que s'esperava, en canvi, vull dir, a mi em va saber greu, però jo vaig quedar sempre molt orgullós de la música, perquè vaig fer, crec, una música de la que jo em sento orgullós, que és emocionant, hi ha moments, i després vaig poder créixer, com tu dius, doncs, ja no és el musical a l'ús, sinó que era un musical que estava més a prop a vegades de l'òpera o de la cantata, doncs que dels musicals de Broadway, no? Però clar, també ha canviat el nivell dels actors de teatre musical en aquest temps. Per tant, també et trobes a veus molt més preparades per afrontar una partitura molt més complexa, no? Això també com a compositor també t'ha de donar molta més llibertat. Sí. A veure, va passar exacte que després de l'èxit del Maricel van començar a obrir-se escoles de teatre musical o aprofitaven, diguem-ne, altres escoles que existien per fer incidència amb això. Llavors, esclar, tens gent més preparada. Musicalment, no sé, perquè, esclar, vull dir que la gent que va fer el Maricel del 88, hi havia gent en el cor, diguem-ne, que eren gent de conservatori, o sigui que preparadíssims musicalment, no? Ara, és veritat que aquesta confluència de molta preparació musical i preparació teatral no coincidia. O sigui, en el Maricel o trucàvem a cantants
o tocava amb actors que més o menys cantessin, no? O sigui que no hi havia, Sí, no hi havia la figura. l'ofici de teatre Exacte. musical. I en canvi, doncs, en el Gaudí sí que clar, es va fer un càsting amb el Dan Inglés, que vull dir que anava passant gent, saps? I costava precisament destriar, perquè hi havia gent molt bona, no? I després el Gaudí torna al Maricel. Sí. I llavors aquí, moltes vegades, és com, si ja funciona, deixem-ho estar. Però l'Albert Guinovar va dir que no, i va tornar a reorquestrar tot el Maricel de nou. I a més, amb alguns temes que són nous algun canvi, sí. o canviats. Bé, jo vaig demanar que si es feia, que em deixessin revisar la partitura. O sigui, jo quan el 88, abans ja t'ho he explicat, era la primera cosa que orquestrava, i el 2004 era professor d'orquestració de l'ESMUC. No em podia permetre que allò sonés com un principiant, saps? I llavors vaig fer la partitura de la baix exacta, o sigui, no queda ni una nota de l'original, cosa que quan em vaig a les ràdios i em posen el CD del 88 em poso negre, saps? Perquè dic, a veure si vaig canviar per millorar, penso, eh? És veritat que a vegades alguns cantants t'agraden més els d'una edició que uns altres, eh? Però bueno, vull dir que jo... Després alguna cançó, per exemple, hi havia molta gent que em deia m'agradava més la del Hassen d'abans, eh? Hi ha molta gent que... El Hassen, el Joanot, que són, exacte. Però esclar, això sí que, veus, jo no ho vaig decidir, eh? Em van forçar una mica a canviar-la, perquè deien que era com un bolet, que no tenia una estètica, no tenia res a veure amb la resta de cançons, que és veritat, vull dir que això ho vam fer perquè el Joan Crosses cantava molt bé el blues, i llavors vaig conservar el que és l'estructura B, però l'estructura A la vaig canviar, no? Que jo crec que és més, vull dir que queda molt més integrat. Ara, sempre hi ha gent que sempre li agrada més el d'abans, eh? Segurament també perquè el Maricel ha marcat emotivament a una generació, no? I llavors és com allò que vaig veure allò... No, i que ha escoltat 1000 vegades el CD, que esclar, després van allà i canvies. I després, per exemple, ara, quan l'última, quan el Pep Cruz es torna a incorporar per fer de Joanot, va dir, sí, jo faig Joanot si torno a fer la meva cançó. Sempre, no la del 2004, jo vaig dir, bueno, i llavors vaig fer un entremig, vull dir, vaig recuperar una mica la primera, però fent algun canvi, no? El Maricel també va arribar a Alemanya. Sí. Això ho vas veure? Ah, sí, i tant. I com és el fet que aquelles paraules sonin tan diferents a la que estàvem acostumats aquí a la versió catalana, es havia fet la castellana per anar a Madrid, però amb alemany ha de sonar molt diferent, no? Sí, home, era molt xulo. Això va ser doncs, el Helmut Forsche, que va veure l'espectacle, li va agradar molt, un director alemany, i ens va proposar doncs, de traduir-la i intentar-la col·locar a Alemanya. I llavors, a veure, a Alemanya tenen els teatres d'òpera, és molt diferent d'aquí. Hi ha molts teatres d'òpera a moltes capitals i ciutats petites. I llavors allà tenen un elenco que es diu, no? Que és els mateixos cantants canten Trovatore i la setmana següent canten l'holandès errant i la setmana següent fan cabaret. O sigui, que potser no tots, no? Però vull dir que i el cor canta tot. I llavors durant l'any van, doncs jo què sé, doncs el dilluns fan el cabaret i el dimecres fan l'holandès errant i el Trovatore el fan el dissabte i la setmana següent torna a començar i van fent així, que és el que es diu un repertori, no? I llavors, esclar, anava a un teatre d'aquests a fer el Maricel, o sigui, no va anar a un teatre de musicals, no? I llavors, esclar, va ser molt interessant primer, vaig tornar a orquestrar, i ja havia fet una altra vegada, però per orquestra simfònica, perquè esclar, això era amb orquestra, no hi havia teclats, i després, clar, hi havia coses com que el cor era cor. Nosaltres al Maricel, el cor són els actors que després fan altres papers, no? O sigui, l'àrea de la mare, doncs després la que fa l'àrea de la mare després és la soprano, una de les sopranos del cor, no? Etcètera. Vull dir que en canvi allà teníem un cor que només feia de cor, no? I els personatges, clar, jo què sé, doncs igual el Hassen després feia Wotan, o la Mariscala de Strauss ens feia l'àrea de la mare només, no? I esclar, per mi era com una cosa inaudita. I després, esclar, la sonoritat en alemany li donava com una transcendència, no? Que a mi m'emocionava, perquè jo soc, a més, clar, com a músic de formació clàssica, per mi soc molt germanòfil, vull dir, tota la música alemana i l'alemany en si m'agrada molt. O sigui que va ser molt, molt emocionant. També hi ha una altra cosa, una petita pinzellada, no?, que es va fer amb la Laura Simó, que era del Paral·lel i Broadway. Ah, sí. És a dir, que... Està molt bé, sí.
que tornava És una que ho mica saps tot, bueno, un buscat, és que, però perquè no pares quiet. Bueno, i perdona, que jo ara no voldria deixar de mencionar també que el Joan Vives, que és el compositor, etc., Sí. i lletrista, però també va dirigir la producció de Barcelona del 2004, Sí. i se'n va i va xupar-se, diguem-ne, també tota la producció Els d'Alemanya, assajos. que jo el vaig anar a veure un parell de vegades perquè, esclar, allò era un clima molt fred i estava allà amb els assajos, però vull dir que... Joan Vives, que va fer la direcció musical del 2004 i del Sí, 14. Doncs també d'Alemanya. I bé, ara això em deies amb la Laura Simó, sí, això era perquè era la primera residència que es feia a la Simfònica del Vallès, i bé, i llavors a mi em van agafar una mica tot el vessant, vaig fer 3 concerts, un d'ells vaig estrenar un concert per piano i orquestra, i després un volien que fos una mostra, diguem-ne, de la música de musicals, amb l'Edmond Colomer, que va ser el de la idea. Llavors ell tenia també la idea que amb ell havia vist aquells concerts simfònics que la Sarah Vaughan cantava jazz amb una orquestra per darrere, i llavors vam fer aquesta idea, i com a cantant de jazz jo vaig proposar a la Laura Simó, amb la que he fet moltes més coses i que trobo que és una cantant extraordinària. I un altre dels musicals que no va tenir una gran repercussió, però que l'Àngels Bunyol va destacar que s'ho va passar molt bé i la partitura va destacar sobretot, que era una partitura magnífica, era el Paradís. Sí, m'encanta el Paradís. Va ser una iniciativa que vam fer amb el Jordi Galceran, fa molts anys que ens coneixem, que hi ha amistat, i abans de fer el Gaudí ja havíem començat a fer el Paradís. El que passa és que després va sortir l'encàrrec del Gaudí, que de fet tinc entès que ell em va imposar una mica, vull dir que de fet era ell el que feia Gaudí, no? I ell em va imposar una mica com a compositor, cosa que li haig d'agrair, i llavors havíem fet ja el Paradís i el vam després tornar a muntar. Primer per uns tallers de l'Institut del Teatre, perquè ell tenia una idea que és de reivindicar una obra petita, que és Civilitzats tanmateix, del Carrasol de Vila, que ell creia que, a més, l'havien piratejat, havien fet inclús una pel·lícula a Amèrica sobre un francès que va fer una obra sobre aquest argument, i ell volia reivindicar això. Llavors el to era d'alta comèdia, i, esclar, la música, que per això passa als anys 20, de l'alta burgesia catalana, perduts en una illa deserta, doncs el to de la música vaig voler que fos molt Cole Porter, per entendre'ns, i la lletra també de l'Esteve Miralles era molt així, i jo vaig pensar, bueno, a mi trobo una obra deliciosa. I també de musicals, per anar avançant amb el temps, ens anem a una d'aquelles coses que potser no hauries escrit mai si no fos un teatre musical, la música d'aquesta obra, que és La vampira del Raval, no? Sí. Bueno, La vampira del Raval també té una bona anècdota, no? Que és que es veu que vull dir que anaven, no sé per què, el projecte tenia un compositor que al final va fallar o que no va poder-ho fer, no sé. I llavors el Jaume Villanueva anava com desesperat buscant compositors que poguessin fer això. I bueno, havien trucat a més gent, i el Joan Vives no la va poder fer, i llavors es veu que li van dir, bueno, però truca a l'Albert Guinovart. Home, no, el Guinovart no, perquè ell no podrà i tal. I llavors quan em va trucar jo dic, però escolta, a veure, si anem així jo mai faria res, vull dir, clar que has de... I llavors m'ho va proposar, em vaig llegir el text i vaig pensar, ostres, això és molt arriscat, perquè era una mica arriscat el tema, i a més era una cosa que no tenia res a veure amb el que jo havia fet, però al mateix temps em va atraure molt perquè podia fer una música precisament que no s'assemblava a la que havia fet fins llavors, per tant era un repte, jo no coneixia el Jaume, no sé què podia ser, però havent-hi també el Pep Cruz en l'elenco, diguem-ne, vaig pensar, bueno, això és una garantia, i em vaig llançar de cap, perquè a més és que corria pressa ja, o sigui, ja s'havia d'estrenar, estrenar, diguem, tenia una data, i llavors vaig començar a compondre. Aquest musical sí que amb moltes coses al mateix temps, o sigui, que no és com quan vaig fer Flor de nit, que podia dedicar-me amb cos i ànima. No, estava fent música simfònica, fent concerts, i llavors de tant en tant els enviava una cançó, no? El 2012, el viatge a la Lluna, no? Bueno, era com una continuació, exacte. O sigui, sí, perquè a més, no sé si això es va fer pel centenari de Montsalvatge, i van fer aquesta obra que dura 20 minuts, i llavors se'ns va proposar de fer com una continuació, què passaria, no? Això el Morter Ensemble, i jo tenia moltes ganes de treballar amb el Pau Miró, vull dir que això l'encàrrec era pel músic, no? A vegades és al revés, l'encàrrec és pel llibretista i suggereix un nom. I llavors jo pensava, doncs això qui podria fer-ho? I jo vaig dir, si pot fer-ho el Pau Miró m'agradaria molt.
i vaig tenir la sort de que va poder, i bueno, va ser una cosa amb la que ens ho vam passar molt bé, molt de cara, això sí que era com, clar, l'ensemble era el que encarregava, per tant, bàsicament era l'orquestra, no? Però després hi havia dos cantants que va canviar el Cobos i l'Anna Moliner, o l'Ivan Lavanda i la Xènia Reguant, exacte, amb dues temporades diferents, i que, bueno, era un espectacle molt divertit, no? I el primer concert de la nit de musicals va ser dedicat, que és un èxit la nit de musicals, omple el Teatre Grec i dos cops, i la prèvia pràcticament també està plena. I el primer va ser sobre Albert Guinovar. Sí, això, bueno, li haig d'agrair tant a l'Albert Miret com al David Pintor, que és el que ho muntava, que la idea no era que fos música meva, només. Però el David Pintor li va proposar al Miret, diu, escolta, és que jo crec que com a presentació d'això estaria molt bé que diguéssim, nosaltres també tenim musicals catalans i centrar-ho tot en un compositor, i va ser així, no? Va ser una feinada perquè, esclar, la banda de Barcelona, que era, diguem-ne, la que també tenia el concert al Grec, clar, vull dir, jo no tenia escrit res per banda dels musicals, llavors vaig haver d'orquestrar tot per banda, però va ser molt bonic. A més, vaig tenir la Moni, el Toni Vinyals, l'Ivan Lavanda, els 10 de veu, la Nina, o sigui que... El Xavi Fernández, l'Helena Gadel... Exacte, el Daniel Anglès... I va ser, bueno, un lujo, que es diu, eh? Vull dir que va ser fantàstic poder sentir la cançó del Remei per la Nina, per exemple, no? O, vull dir, coses així com... I vam posar una mica de tot. Vaig posar Paradís, vaig posar La Vampira, i allà, a més, canviàvem, no? Per exemple, el Cherchez l'amour del Gaudí, que cantava la Moni, en canvi el va cantar l'Ivan Lavanda, no? O sigui que va ser una nit de musicals per mi molt especial. I també amb la banda municipal vas fer ja fa 4 dies un concert que es deia dels Miserables al Maricel, no? Que era també allò mateix, no? El possiblement públic que mai hauria trepitjat l'auditori va entrar allà i potser la gent de l'auditori ha anat a veure espectacles, no? Allò que dèiem d'anar relacionant mons. Clar, jo tenia ja fa anys, vaig fer sobre temes del Maricel un concert algo clàssic, amb 3 moviments, que jo agafava els temes i els desenvolupava de la manera clàssica, perquè el primer moviment, per exemple, és l'Estic sola i la cançó de Ferran, el segon és el Perquè he plorat, i el tercer moviment és l'Himne dels Pirates i la cançó de la mare. Llavors aquest concert, com que s'ha fet molt i ha agradat molt en piano i cobla, el vaig orquestrar i vaig fer versions amb orquestra simfònica, que una d'elles em sembla que vas venir. Jo vaig venir i era la següent, no? No sé si era l'estrena o així. I després això ho vaig gravar amb un CD, amb Sony, que ha tingut molta repercussió, perquè també hi havia una obra per piano que s'ha fet coneguda, que són els Valsos Poètics, i el segon concert per piano i orquestra, que és aquell que vaig fer a la residència del Vallès i que està dedicat a en Sergi Belbel, precisament. I clar, i llavors el director, el Henry Adams, coneixia aquest concert. I llavors diu, escolta, per què no ho fem amb la banda? O sigui que tinc una tercera versió, que és el concert cobla, orquestra i ara banda. I llavors vam completar la primera part amb un fragment que vaig ja orquestrar per la nit de musicals sobre el Gaudí, que era Barcelona i el Rèquiem, i llavors a la segona part, doncs clar, eren els Miserables i amb l'Arnau Tordera, vull dir que era un concert ja fantàstic, no? Que em va agradar molt, a més, compartir, encara que fos en parts diferents, escenari amb l'Arnau, que és un exalumne meu i que des que va començar la primera classe ja sóc admirador seu, no? Vull dir que va ser molt divertit. També hi ha una cosa que potser coneix menys gent, perquè a vegades els orquestradors, compositors, esteu més amagats, els actors estan a un terreny més visible, que és el 2011, una pel·lícula que va guanyar l'Oscar, a més, que alguna cosa d'orquestració l'Albert Guinovar hi va tenir a veure. Sí, The Artist, no? Bueno, va tenir l'Oscar a millor pel·lícula i a millor banda sonora. I jo soc, diguem-ne, una part d'aquesta banda sonora perquè era un dels orquestradors. A veure, jo tenia un amic a París, amic d'estudis, americà, però que viu a París ja fa molts anys, i em va trucar, em diu, escolta, és que estem desesperats perquè estic fent una pel·lícula d'orquestrador, però hi ha tanta música que necessitem 4 orquestradors i em falta un. I llavors ell m'havia conegut al Flor de Nit, havia sentit l'havia vingut a veure, i va pensar de seguida que jo podia encaixar en el projecte. I jo encantat, perquè esclar, però és un projecte que dius, bueno, a veure, la pel·lícula francesa, muda i en blanc i negre, vaig pensar, és d'aquests 1000 projectes que tu fas i que no es donen a conèixer mai, no?
I em va estranyar que, diguem, que Cannes va tenir molta repercussió, però esclar, després resulta que és l'any que, quan va guanyar l'Oscar, em van fer més entrevistes a mi, diguem-ne, per això que per tots els musicals que he fet, saps? O sigui, va ser espectacular, sí, sí. I jo haig de reconèixer que no faig quasi mai aquestes coses d'orquestrar per un altre. Jo orquestro pels meus espectacles o que sí. Però em va agradar molt la música de Ludovic Burs. Trobo que és una aposta molt autèntica i de música que no és la música avui en dia de les bandes sonores tot sona igual, tots surten dels mateixos universitats i tot és música eficaç ho és, però que té poca personalitat, no hi ha mai melodia, i en canvi aquesta pel·lícula tenia una melodia constant i molt bonica, no? O sigui que va ser una col·laboració de la que vaig quedar molt content. Hi ha una cosa que a mi sempre m'ha fet molta gràcia, i potser poca gent ho coneix, que és que tens, que es fa cada any al Liceu per Nadal, uns pastorets. Això són els mateixos pastorets com de Folch i Torres, la típica obra que es fa per Nadal? Bé, sí i no. Això també és amb en Jordi Galzeran, un projecte que vam fer junts pel Cor Vivaldi. El Cor Vivaldi és és un cor excepcional de veus blanques de l'escola IPSI. Assagen cada dia, i hi ha l'Òscar Boada, que és un director extraordinari, que ha fet aquest cor fantàstic. I llavors el Jordi Galzeran té els seus fills a l'IPSI. Llavors, quan em van encarregar a mi fer una cosa musical, jo vaig dir, escolta, perquè no li demanem al Jordi que té els nens aquí al col·legi, i llavors ens va ocórrer, jo ja tenia la idea feia temps, de fer uns pastorets musicals, i llavors, vam fer, a veure, per les circumstàncies del cor, el que vam fer és una cantata sobre els pastorets amb narrador, o sigui que llavors hi ha la gràcia que té sempre el Jordi escrivint els diàlegs i això, doncs té molta gràcia, és una mica, a vegades, una mica subversiu, no? Però vaja, vull dir que, i llavors, esclar, tot això està reduït a una hora. I per anar acabant ja, l'últim és l'escaramuix, no? L'escaramuix que vas tenir una part important perquè, de fet, la idea ve donada de dir, d'una insistència teva, ens van explicar, no, de dir, fem això és un musical. Bé, a veure, jo sempre, des que vaig fer el Maricèlia, sempre vaig pensant, veig una pel·lícula, llegeixo una novel·la, saps, o m'expliquen una història, sempre penso si això seria susceptible de fer un teatre musical en un escenari, no? I llavors, jo crec que va ser quan, més o menys a l'època del Flor de nit, vaig veure per televisió un clàssic, que és Escaramuix, de l'any 52, i mentre anava veient la pel·lícula, anava a dir, ostres, és que això té l'estructura perfecta per a un musical, i és que aquest monòleg és una cançó perfecta, i anava veient, saps? I llavors els vaig dir que, escolta, dic això, mireu-vos i tal. I llavors, eren aquestes idees que queden a vegades al calaix, perquè de Goll de Gom tenia altres idees que els interessava més, però sempre va quedar una mica allà. Llavors resulta que es va fer un muntatge ja d'Escaramuix a Madrid. A Madrid, exacte. I quan contemplaven que potser el podien fer, i que va ser un fracàs total, es veu. I llavors, esclar, això va fer que, diguem, que passessin els anys. I llavors, quan es van fer el Maricel de 2014, sí. l'Anna Rosa Sisquella, la productora, diu, és que, clar, no sé, Maricel és repetible, però a veure si podíssim fer alguna idea d'alguna cosa. Jo dic, a veure, és veritat, el Maricel és irrepetible també perquè són unes circumstàncies molt determinades. Dic, però en recordeu-vos d'allò que us vaig dir de l'Escaramuix, perquè té molts elements també com el Maricel. Jo crec que el Maricel conflueix en moltes coses. Una que és una història d'amor apassionada d'uns personatges, no? Però envoltat per un context històric molt important. I després té un element que són els acròbates, és a dir, els pirates i tota la escenografia, que això atrau, per exemple, als nens. O sigui, als nens els encanta veure els pirates i no se n'enteren massa del que passa en context històric. Llavors, a l'Escaramuix passava una mica el mateix. Tenia uns personatges que hi havia venjança, hi havia amistat, hi havia amor, amb el context de la Revolució Francesa, i a sobre hi ha els espadatxins. O sigui, que era una mica com la comparació dels acròbates serien els espadatxins, no? Jo vaig pensar, jo crec que hi ha tots els elements. I, efectivament, vull dir, jo crec que s'ha confirmat als nens, per exemple, en els escolars, hi ha molta gent que sempre deien és que els nens estaven entusiasmats molt millor que el Maricel, perquè el Maricel al segon acte desconnectaven. En canvi, aquí doncs estaven pendents dels 2 actes, no? I clar, i també pels públics grans tenen altres lectures, no? O sigui, la gent jove doncs, potser s'atrau més amb la història d'amor, i en canvi doncs, potser la gent més gran doncs, els interessa més tot el que és social, no? És a dir, que jo crec que és un musical, bé, esclar, ja dic, les circumstàncies són diferents, no? Però del que jo crec que podem estar molt contents del resultat. I després de, diguem-ne, l'Escaramuix, arribem al final del teatre musical, de moment, que ha escrit Albert Guinovart, però què creus que és el que ha canviat més
del 88 fins ara a nivell de la professió de teatre musical? Val. Bé, més o menys ho he apuntat abans. Jo crec que hi ha molta més gent preparada, hi ha més amants també del musical, per tant hi ha afició. A diferència d'altres llocs, jo crec que també hi ha una afició per la creació. O sigui, a Madrid, per exemple, hi ha molta afició al musical, hi ha molt públic, però en canvi hi ha poca creació de musicals, no? En canvi aquí no tenim tant públic, però en canvi tenim molta afició a crear, algunes coses més encertades que unes altres, però jo crec que tot això és el caldo de cultiu de que en un futur doncs, vull dir, hi hagi molt més nivell en tots els aspectes. No? També hi ha un perill, que és que jo penso, que és una mica el que t'he dit abans també, que és un món que també acostuma a ser molt endogàmic i molt tancat. Doncs, per exemple, a mi hi ha una manera de cantar, per exemple, que em molesta. O sigui, que jo crec que va molt bé per uns estils de musical, no? Més inspirat en música soul, tot el que ve derivat del jazz i del rock, fins i tot. Però, clar, hi ha musicals, per exemple, que cantats d'aquella mateixa manera, com els meus, no funcionen. Llavors, jo crec que el cantant de musical hauria de també tocar totes les tecles. Sí, vull dir que no. Dels registres vocals. I conèixer, no? I els compositors de musicals haurien de poder veure òperes de Wagner, vull dir, s'han d'enriquir de tot arreu, no? I em sembla molt bé aquesta reivindicació. Gràcies. I per acabar sempre fem una bateria de preguntes breus, hi ha un nom, que són breus, a vegades no són tan breus de contestar, són una mica trampa. A veure. De teatre musical, quin va ser el primer espectacle que vas veure, si el recordes? Sí, però no me'n recordo com es diu. Era un musical italià que feien a la Victòria, que es deia El diluvio que viene. El diluvio que viene, això. No em recordo de res, Però sé que és el primer que vaig veure perquè no sé per què m'hi van portar. Jo era un nen, I després, ja et dic, vaig anar a Jesus Christ Superstar amb un viatge amb els meus pares a Londres. Si t'haguessis de quedar d'una peça de teatre musical que t'agradi, quina et quedaries? Complicat, Sí, home, una sola és difícil, Jo crec que, a veure, hi ha algunes que diuen, musicalment m'agrada moltíssim, però segurament jo crec que el que resum tot el que m'agrada és West Side Story. I si haguessis de triar un autor de teatre musical, Bernstein seria un d'aquests? Sí, ara que per volum potser també tiraria cap a Sondheim, no? Perquè Sondheim també és calidoscopi, no? Cada obra és diferent, hi ha unes que m'agraden més, unes que no m'agraden tant, però jo crec que potser és el pes més pesat que hi ha, no? Ara també m'agrada molt tot Richard Rogers, Bueno, i Gershwin, per suposat, i Cole Porter, vull dir que... I Julie Stein m'agrada molt, Vull dir, Gypsy és una... L'obertura de Gypsy. Sí, és una meravella, no? Un record que tinguis tu relacionat amb el teatre musical, d'aquells que no es poden borrar? Un record, doncs sí, mira, abans hem fet referència a aquests muntatges que fan com reduïts, que els mateixos actors toquen els instruments, va ser en Sweeney Todd a Londres, a més amb el Sergi Belbel i amb uns quants amics que estàvem allà, plorant, tots d'emoció, no? Però ja no només per el que et transmet el musical en si, sinó veure la perfecció del muntatge, no? Que la mateixa Mrs. Lovett, que era una senyora gran, després es posés a tocar la trompeta i que el que toca el contrabaix després resulta que sortís allà i fos un actor sensacional, tot fer-ho de memòria, no? Aquest exercici de virtuosisme ens va semblar una cosa, vull dir, superemocionant, no? I l'última, què creus que és allò que té només el teatre musical? Moltes vegades, quan algú va veure un musical, diu, és que quan surts d'un musical surts diferent perquè t'ha tocat d'una manera diferent. Sí. Per tu què seria? Home, jo crec que és un secret cantat, bé, que és que la música és l'art que més, a través, diguem-ne, de l'epidermis, més t'emociona. Per això, per exemple, el cinema funciona molt a base de les bandes sonores que hi hagi, no? És clar, si a sobre aquesta banda sonora és cantada, per tant, tota la paraula està cantada i tu la reps amb sons, doncs jo crec que, esclar, és un espectacle que et fa emocionar. No només emocionar, vull dir que hi ha els números coreogràfics que són superespectaculars, que són d'entreteniment, no? I, vaja, vull dir que jo crec que és un espectacle molt complet, no? Seria quan es buscava de l'espectacle complet amb l'òpera del segle XIX, jo crec que segurament avui en dia seria el musical, no? L'espectacle complet. Doncs moltes gràcies per acceptar
A vosaltres. La nostra entrevista, i amb vosaltres ens veiem el pròxim mes amb un altre convidat.